Hola, bon dia. Hola, bon dia. Estem repartint flyers informatius amb la informació de que és obligatòria apagar el motor. Claro. D'acord? Bueno, gràcies. Vinga, gràcies. Adéu, bon dia. Aquest és un dels primers fulletons informatius que repartiran al llarg de 15 dies els conductors dels autobusos turístics que estacionen en els punts habilitats de la ciutat. L'acció forma part de la campanya Stop Motor, impulsada per l'Ajuntament de Barcelona, amb què es pretén conscienciar sobre la contaminació acústica i ambiental. A través dels fulletons se'ls informa que per normativa municipal cal que paguin el motor si estan estacionats més de 2 minuts. Para nosotros descargar a los clientes aquí, 4 minutos, apagar el motor, está bien para todos. Me parece que está bien para todos, vosotros, nosotros, es normal. En otros países lo llevan muy a rajatabla esto, te llegan para denunciarte y estamos concienciados en ellos y en otros países pues lo hacemos, ¿por qué no aquí en España? En total es repartiran 5.000 fulletons en català, castellà, francès i anglès i es farà una atenció especial a les zones d'estacionament amb més afluència de turistes.